Benvinguts al Friki Online, càpsula número 144. I ens anem als nostres mutants preferits, ens anem a Panini i ens anem a Hickman. I també anem a parlar del tancament, el tancament d'aquesta mega saga mutant que era X d'Espases, amb els seus darrers últims dos números. Patrulla X16, Excalibur 11, amb Excalibur 11 es conclou aquesta sèrie de 22 números, que engloba totes les sèries mutants i que ens porta cap a aquest final, que el que fa és canviar i refundar una mica les bases d'aquest univers mutant que el senyor Hickman ja començarà a desenvolupar a partir d'ara. Què passa amb aquest X d'Espases, amb aquest final èpic i apoteòsic d'aquesta mega saga? Doncs en el primer que tenim aquí tenim la decisió de Scott Summers, alias Cíclope, i Jean Grey d'anar-se'n a Otro Mundo, a la gran batalla aquesta que hi ha per aconseguir el control o l'equilibri d'Otro Mundo i dels multiversos, a fer un altre cop per fi de Patrulla X. Decideixen passar del Consell, aquí tenim el Consell de Nacions Mutants, i es posen pel seu cantó a fer el que sempre han fet, l'heroi. Mentrestant tenim la gran batalla entre Apocalipsis i la seva ex, que feia 1000 anys que no es veien, milers d'anys que no es veien, i que estan superpillats un de l'altre, però s'han d'esbatussar, sigui com sigui. Per culpa de què? D'aquesta màscara d'aniquilació, que és la que porta ella incrustada a la cara. Molt entretingut, l'èpica queda soterrada, no hi ha grans batalles, trobem més diàlegs que grans batalles. Sí que hi ha aquesta batalla entre Apocalipsis i Aniquilació, però el que ens esperàvem que seria la mega batalla encara es reserva per al final. A la segona part, que hi ha 2 volums aquí, trobarem que la Saturnina, que és aquesta la que ha muntat tot aquest concurs o aquesta gran batalla d'espases per veure qui controlava la balança, fa reneixer a través de les seves arts místiques els Capitans Britannia Corps, o sigui, aquesta associació de Capitans Britannies que aniran també a defensar tot aquest batibull. I per fi la conclusió. En la conclusió sí que tenim, ja venen tots, hi ha unes batalles espectaculars, està dibuixat per la Raz esplèndidament, dins d'aquest estil de superherois que ens funciona molt bé, i amb unes, ja us dic, unes batalles de l'hòstia que impossibles de fer en cinema. Per molt que es facin, no tens temps de gaudir com pots gaudir una vinyeta o una doble pàgina de còmic, que pots estar-te hores veient aquestes escenes amb una cosa que passaria en una pel·li. La conclusió sorprenent, Apocalipsis fa un gir a tot plegat i al final guanya qui té que guanyar, però no us explicaré ni com ni què. Moments realment èpics, algun toc de sentit de l'humor, moments realment que em va encantar, que és quan hi ha un personatge que és Isca la Invicta, que és una tia que estigui on estigui sempre guanya les batalles. Hi ha un moment que es donen compte 2 dels seus companys que canvia de bàndol. Per tant, han perdut la batalla. Aquesta escena realment èpica, quan diuen Isca la Invicta ha canviado de bando, hemos perdido. Patapam. I al final Saturnina aconsegueix d'aquella manera el que ella volia. I a partir d'aquí el que es refunda són els X-Men i tot el concepte mutant i de Patrulla X. A partir d'aquí ja Hickman seguirà amb aquestes sèries i seguirem gaudint dels mutants. Final de X d'Espases per Panini. Salut i a llegir còmics.